A finals de 2020, Cohabitac va presentar l'informe Reptes i limitacions a la promoció i gestió de l'habitatge de lloguer social a Catalunya. L'informe constata que només amb una intervenció pública decidida es podrà contrarrestar el dèficit crònic de l'habitatge molt social. Les fundacions de Cohabitac podríem arribar a construir 1.000 habitatges anualment si hi haguessin les condicions per fer-ho. Veiem-les. La Fundació Foment de l'Habitatge Social forma part, ara avui a Catalunya, d'un grup, d'una associació de fundacions que ens diem Cohabitac i que hem fet uns estudis sobre les necessitats d'habitatge social a Catalunya i de les dificultats per fer-lo, i com ho hem de fer per poder, quins serien els ingredients per fer possible aquests habitatges que calculem que nosaltres com a fundacions podríem arribar a fer-ne 1.000 cada any, si es donguessin les condicions adequades per fer-ho. Aleshores, la primera d'elles és el sòl. Per fer habitatges nous de lloguer social es necessita el sòl. El sòl ja hem dit que existeix. El que passa és que existeix però s'ha de desenvolupar. Són sòls que no estan ja disponibles per poder-hi començar a construir a sobre. S'ha de fer el que se'n diu un desenvolupament urbanístic i aquí hi ha d'haver implicació de les administracions perquè ens ajudin a fer-ho. Les fundacions no ho podem fer directament. No tenim nosaltres capacitat ni tècnica ni financera per poder-ho fer. Però sabent que aquests sòls existeixen, el que li demanem a l'administració és que col·labori i ajudi a fer-los disponibles. Per descomptat, la part que és de sòls públics, doncs el que demanem és que ens els cedeixin per poder-hi fer l'habitatge social. Això, per exemple, hem firmat amb l'Ajuntament de Barcelona un conveni de cessió de sòl amb dret de superfície, que es diu, que és que d'aquí 75 anys o 80 anys aquests edificis, un cop els tinguem fets, passaran a ser de l'Ajuntament, però mentrestant els gestionarem nosaltres com a fundació. Però, a part d'aquests sòls públics, que també hem firmat amb altres ajuntaments, hi ha uns sòls privats que es podrien destinar també a lloguer social, però que cal desenvolupar. I per això cal la col·laboració amb l'administració.